hem enfocat molt a que volíem que siga una fira no només que per a la gent que ja està conscienciada, sinó que volíem arribar també a més gent. Hem programat també moltes coses per a totes les edats, perquè volem també que siga una cosa que ja vas aprenent des de xicotet, des de xicoteta. Avui anem en aquesta taula redona a reflexionar sobre l'aprofitament d'aliments i per què el malbaratament és un dels grans reptes per a aconseguir els objectius de desenvolupament sostenible. Es muy importante venir a todo este tipo de eventos para sensibilizar y concienciar sobre la situación en la que está la población y todos los alimentos que desaprovechamos. Y ahí venimos a todos estos eventos para hacer un llamamiento de que existe esta realidad y que tenemos que tomar parte y llevar a cabo ciertas actividades. Penso que sí que ha funcionat molt bé, que la ciutadania l'ha agafat també amb ganes i que molta gent s'ha anat també com aquesta idea de m'havien dit que l'energia solar era una cosa supertop, però clar, no és el mateix ficar a les cases que arrasar un bosc per a ficar panels solars. Tot això n'hi ha gent que s'ha començat a donar avui i són llavoretes que és el que pretén la fira.